Quan descrivim una persona, fem referència a l'aspecte general. Esta persona pot ser alta o baixa. I també pot ser prima o grossa. Entre els aspectes particulars tenim la forma de la cara. Pot ser redona, ovalada, angulosa o quadrada. Els cabells poden ser curts o llargs. Els cabells poden ser llisos o rulls o arrissats. El color dels cabells pot ser bru o morè, castany, pèl roig o ros. Els ulls poden ser redons, tristons o amelats. De color poden ser negres, marrons, blaus o verds. El nas pot ser punxegut, ample o arromangat. La boca pot ser ampla, estreta o carnosa. El nostre personatge pot portar ulleres, bigot, barba i inclús una piga.